Estava asseguda al sofà, el mateix de sempre. El sofà de darrere els finestrals del menjador, on havia menjat 4 cops al dia, 7 dies a la setmana, dels 12 mesos de l'any, durant els 27 anys de matrimoni amb en Romà. 40.852 àpats, o alguns menys, els que havien anat a casa dels sogres a dinar per la festivitat de la Mercè i per l'aniversari del pare d'en Romà, cada 23 d'octubre. En total, doncs, 40.798. Continuava asseguda mirant al seu voltant i no reconeixia res. El sofà sempre havia estat de vellut, però ara no l'identificava, malgrat que els insults d'en Romà sempre començaven allà. Tenia por de quedar-se i també de marxar. Dins seu sentia aquella nàusea que no prové de cap menjar ni de cap necessitat fisiològica. Era una força imperiosa que l'impel·lia fugir i alhora quedar-se, agafada als genolls en posició fetal. Sense adonar-se'n, començà a balancejar-se. No deixis de moure el balancí, enrere fins ahir, diu la Dolors Miquel a La flor invisible. Per un moment, el record de l'àvia la va fer somriure. Va ser un instant. Altre cop, l'imatge s'esmunyí com totes les altres, al fons d'un immens forat negre. Només veia foscor. Todo es noche, noche oscura. Ya no veo la hermosura de la luna refulgente, diu la Maria Josefa Muggia a La ciega. I ella no en veia cap, de llum. Però segur que els meus ulls estan vius? Estic viva o morta? O morta en vida? Truquen a la porta i això li recorda que és a casa seva. S'estreny més els genolls fins que les mans li queden blanques de l'esforç. El cap se li interboleix. El timbre l'estan ensordint. La farà parar boja. Que s'aturin. Per què truquen d'aquesta manera? Que no veuen que no hi ha ningú?